benvinguts. Avui els de Ràdio Igualada han vingut a l'església de Sant Jaume ses Oliveres en aquesta secció que fem a Ràdio Igualada sobre el patrimoni cultural, arquitectònic i històric de la ciutat d'Igualada amb l'historiador de l'art, amb el David Martínez. Una secció de ràdio que després convertim en una audioguia. Transformem tota la informació que ens dona el David en petits missatges d'àudio que ens ajuden a entendre una mica la nostra història. Avui, David, per què ens has portat aquí? Per què és important aquest edifici? Per què és important l'església de Sant Jaume? Aquest edifici és una perla en el sentit de com s'ha restaurat. És un edifici que ens marca, els edificis ens marquen la seva història, i tenim aquí d'entrada, hem vist aquesta esquerda. És una esquerda que ens marca el 1428, el 2 de febrer, va haver-hi aquí a Catalunya un terratrèmol, està documentat, i la restauració que va fer la Diputació ho van fer amb un criteri excel·lent en el qual l'edifici ens parla de tota la seva història. No s'ha volgut només deixar l'edifici en l'època medieval, diguéssim, romànica, sinó que ens parla de totes les seves èpoques, des del 1059, que consta aquest edifici de Sant Jaume ses Oliveres, que depenia del monestir de Ripoll, fins al 1741, quan es van fer les últimes obres a dintre, amb unes voltes camonades barroques, que depenia ja dels escolapis. És molt interessant perquè veiem aquí dalt aquest porxo, veiem uns campanars d'espadanya, i tots aquests elements ens van parlant de tota la vida d'aquest edifici de tants anys fins ara. Anem-lo a veure? Anem-lo a veure. Veniu. Quan us hem explicat que volien convertir aquesta secció de ràdio en una audioguia, a través de tota la informació que ens facilita el David Martínez, nosaltres convertim aquesta informació en àudios de 3-4 minuts. A tots els edificis comentats, a tots els espais comentats, trobareu una placa similar a aquesta, com ara aquesta. Aquí teniu dues maneres de connectar-vos a aquesta audioguia. O bé, connectant-vos a la pàgina web igda.cat, és una pàgina web molt curta, en format de web app, que ens han fet els amics d'Instint, i a través d'aquesta pàgina web simplement podreu trobar els espais comentats. Com podeu veure, ara mateix n'hi ha 8, però properament, molt properament, s'ampliaran més espais, i simplement cal anar a buscar Església de Sant Jaume. Clicant a Església de Sant Jaume, nosaltres anirem directament als àudios, tant en català, espanyol o anglès, sobre l'església de Sant Jaume ses Oliveres, amb fotos d'arxiu i també com es van dur a terme algunes dels treballs de reconstrucció d'aquesta església. Simplement clicant, doncs, podreu accedir a aquests àudios. Una altra de les maneres és a través del lector d'aquest codi QR. Això sí, haureu de baixar-vos al vostre smartphone un lector de codi QR i a partir d'aquí accedir a aquesta pàgina web. Aquest és el lector, ha fet ja la lectura d'aquest espai i directament ens porta a l'església de Sant Jaume ses Oliveres. I a partir d'aquí només cal triar l'idioma, escoltar, a més d'una breu explicació. Tot això gràcies a igda.cat, l'audioguia de Ràdio Igualada, la secció del David Martínez a la ràdio, que la convertim en una audioguia. Ràdio